Hola, molt bona vesprada. En setem la setmana quan arriba el temps de magazine a Telesafor, des d'ací, de si, des de l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia. Si ens van acompanyar divendres passat, ja sabrem que fins al dia 12 d'este mes estem repassant confraria per confraria, la Setmana Santa de Gandia. Totes les germandats, són diures germandats i anem a parlar amb totes i cadascuna d'elles perquè estan convidades a aquest test de magazín, així, a Teresa Fort. I avui comencem per la germandat de Sant Pere Apòstol i els presenta les persones que representen aquesta germandat que forma part de la Setmana Santa de Gandia. Com a cambrera, eh, Jerobeva Pérez, Jerobeva, bona vesprada. I també s'acompanya com a president de la Germandat, eh, Vicente Giner. Vicente, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, gràcies. Bueno, canes de que arriben els dies grans de, de la Setmana Santa, perquè supose, Genoveva, que com a cambrera serà un moment especial que ja quedarà a part en, en la història, no? la seua, en la seva retina. És el primer any, o sigui sea, que per mi és un poquet nervioseta i, en fi, bé no? Mm. Però té ganes de que, de que arribi, no? Arribes un poquet més el Mirko Camara, si ara m'ho senten bé en casa. Ganes de que arribi, veritat? Sí, moltes ganes. Mm. eh, Vicente, estem parlant de la germandat de Sant Pere Apòstol, jo no sé, eh, des de quan és la germandat, Vicent? Jo està... 50 anys pràcticament en la germandat. 49, 49 exactes. Per a ser exactes, 49. 49, anys. Que I 53 som... anys vinculat a l'escola Pia. Clar, entonces ja és, la Sant Pere Apòstol sí. ja és com no es pot viure si sense la germandat. És una segona casa per a mi, és una segona casa per a mi. Sí. Parlem de les particularitats, eh, perquè eh, anem a repassar, a aprofitar aquesta guia de processons eh, que s'edita per a seguir tots els actes que tenen lloc del 12 al 21 d'abril. I així, quan arriba la germandat Sant Pere Apòstol, diu que està inscrita a l'església dels pares escolàpios eh, i ahir està durant tot l'any la imatge de Sant Pere que es pot eh, visitar un lloc especial, no? I és així, tot, en tot l'any es pot visitar. Sí, tot l'any la tenim en el col·legi, tenim un altar per ahir, van fer farà uns anys un altar, i entonces tenim el motros eslanda que, que traslladem en els provessons, i quan acabem les provessons la desmontem i la deixem en l'altar que tenim en l'escolapia, en, uh -huh. en el parell escolapis. I després el trono el portem al, al museu. Si no, quan l'altra no mos cap des del col·legi escolapia, la tenim que deixar en, en el museu, doncs pues, només podem, no podem lluir, lluir la no? a la gent que puga Clar. anar a l'església pues, és una llàstima, però en fi, mm. bé, així és, no podem més. No n'hi ha més uh -huh. puesto, però no n'hi ha més puesto. Eh, Genoveva, jo no sé si eh, és una pregunta que no s'hauria de fer, però eh, tal vegada eh, sí que la fem per a, per a reflectir en la dificultat de triar, és a dir, parlem del programa, un programa divers de la Setmana Santa. Eh, si vostè tinguera que triar o algun moment que té més ganes que arribi que un altre, per algun motiu en especial, personal o per relació a la germandat? Personal, relació a la germandat són tots. A mi m'agraden molt les tres negacions de Pedro, uh -huh. el dia del divendres de passió, el dimarts sant quan entra Sant Pere a la iglesia, quan li toquen la marxa, i el divendres de Dolors. Vamos, que pràcticament està difícil, de, està difícil triar. M'agrada tota la setmana santa. <coughs> Tal vegada per això eh, enguany podem viure, esperem que així siga, aquesta declaració de, de, la German de la Setmana Santa de Gandia com a festa d'interès turístic nacional. Genovea, vostè creu que motius n'hi ha? Motius n'hi ha i molts. Mm -hmm. Es demostra cada dia, no?, la Setmana Santa. Eh, Vicent, Genoveva acaba de dir eh, esa processó de les tres negacions, eh, que també és una, un moment especial per la Germandat, eh, que és el divendres de Dolors, i se celebra amb el pas del Nostre Senyor del, del Perdó, que finalitza amb l'encontre amb, amb Sant Pere. Parlem un poquet d'aquest moment. És un moment emocionant, no? Perquè veiem entrar el Nostre Senyor del Perdó pel per carrer Major i veus en un moment eh, es para el silenci i veus com la imatge de Sant Pere va arrimant-se poc a poc a ell, no? I és mm. quan li fa la negació, que és, són les negacions, l'última negació que es fa en la plaça Escolapia. Totes, és un moment molt emotiu perquè jo he tingut el, la sort de, de poder portar a Sant Pere, jo soc portador de ah. Sant Pere, i el moment de l'encontre, i si hi ha ja reflexió, i mires les cares, i mires a la gent en un moment donat, i veus a la gent en el patiment que té te, que te dins, no? I és bonic, i és bonic, eh? És molt, la veritat, i és molt important que, per a nosaltres, i és viu. Has que viure per viu. poder veure aquesta imatge com a plega. Claro. Mm -hmm. claro, eh, És es que és una emoció darrere una altra i difícil contindre, no?, aquesta emoció. És molt bonica. És es que la caracterització que té el nostre senyor del perdó en la imatge Quan de Sant Pere... Quan mira Sant Pere és molt bonica. Sant Pere té aquesta cara de patiment que tenim així reflexionada. Sí, repassió. És, és per, a, per a veure el moment jo diria a la gent que quan vegin la imatge de Sant Pere i la Nostra del Perdó, si poden acudir a aquest dia, veuran una expressió que en realitat és un arrepentiment de veres, eh? es veu a través de la imatgeneria que ens va fer, no? el senyor Rafael Grafià el seu dia, i, i, el fill va fer la, la, la imatge de del Perdó. Són diferents anys i es veuen... Per a mi es veuen ahir les diferències d'edat quantes van fer una i quantes va fer l'altra. Però el, Clar. el sofriment està i ahí la, i, la, i la gent ho viu. Jo crec que mm. ho viu i... És, Clar. Molt, és molt, bonic, molt bonic. Ara que ha fet vostè referència a aquesta diferenciació en quant a, a, a l'estil, eh, és que tenim una, una riquesa en quant a imagineria en la Setmana Santa que així, en aquest cas, en la Germandat de Sant Pere Apòstol tenim un bon exemple en aquesta riquesa de l'imagineria, d'aquest tresor que tenim. És un gran tesor que tenim en Gandia. Tenim imatges en Gandia precioses, precioses eh, d'un valor incalculable. Nosaltres en guany hem eh, restaurat eh, les Andes eh, i a l'empresa hem restaurar a Sant Pere. El dones mm. -hmm. compte quan el tractament el fas i quan el, i li dones el brilló encara es veu més, més estuós i, i és preciós. Ha, en Gandia ha, No fa falta anar a Sevilla ni res. Tenim una imaginaria molt bonica, molt bonica, eh? I molt sí. ben considerada, eh? Mm. Molt ben considerada. Dimarts Sant. Sí, diga, que no me va. la policromia de Sant Pere, és preciosa. És molt bonica. És preciosa. Us té que veure mm. en deteniment perquè és molt bonica. Sí, realista absolutament. Sí, la imagineria. Una molt bonica. Sí. Sant, eh, parlem d'un moment, eh, també un tret especial de la, de la Germandat de Sant Pere Apòstol, perquè aquest dia, el Dimat Sant, eh, té lloc la, la processó particular. Sí, la processó particular. Veníem comentant ara en el cotxe i què és el que més t'agrada a tu? Que me, a mi m'agrada molt eh, quan té Sant Pere per la Iglesia les portes són tan justetes que dius tropeçarà o no tropeçarà. En guany, eh, ja fa uns anys que estem fent-ho, eh, la professora es començarà de des de dins de la Iglesia. Dos mm. formats a l'oració del padre conciliare José Luis, quan acabi l'oració, tots formats dins de la Iglesia, tocarà un toc de trompeta i el toc de trompeta aniran tots de la professora. Hi haurà un moment que tindrà que parar-se la professora perquè tenim que treure a Sant Pere és un moment dificultós perquè n'hi ha que muntar les maderes tot, està tot preparat, ho tenim tot preparat i tot calculat perquè tot isga perfecte i poder disfrutar de la professó del Lima i lluir mm. a la nostra camarera. Sí, eh, jo no sé si has donat algun consell a algunes companyes d'altres anys cambreres eh, de com disfrutar-ho o vostè té molt clar ho com molt ho té clar. que viure. En ma casa no soc la primera que isc, ah en dones el tinc molt clar, ho ha viscut antes. sí. Entonces, en la pell d'una altra persona de la família, ho ha viscut? En la meva nora. Uh -huh. En la meva nora, que va ser camarera també. És una família molt vinculada a la xermandat i, i tenen entonces, un gran currículum. Un gran currículum. Ho i... tinc, tinc molt assumit, ho tinc molt viscut i per mi no és res nou. Mm. Clar, així tenim altra vegada un altre exemple de, del que suposa la implicació de tota la família d'una generació a una altra, que això la veritat és que és molt bonic, no? veure tota. com la gent que tens al costat, la gent eh, que ve darrere, continuen pujant-se al barco de la Setmana Santa de Gandia. Això és l'important, l'important, que el que vaig continuant, i és molt important, i aquesta família porta, està l'eixample i en elles. Mm. En la casa hi són 8 persones vestides. 8 persones, tot un convoi, quan arriba la Setmana Santa. Tot és un convoi, eh, doncs és contra la mare, i la mare és... contra tots. <laughs> Es quedem sense temps i, clar, sí. jo sempre pregunto, abans de començar, si hi ha alguna referència en el Passio, en la revista per excel·lència de la Setmana Estàtua de Gandia, si hi ha alguna referència o bé en forma d'article, o bé en forma d'opinió o de text. I així n'hi ha un text especial eh, que, Vicent, vostè ha volgut tindre aquesta memòria a una persona molt especial. Sí, a la meva dona, per supost. Mm. I vivia la Setmana Santa com la que més. Claro, era camarera, eh, la que va a substituir mm. a ella. Mm. Efectivament, va ser ella i després ara seno. I per a mi és important, i ja poesia, posa una miqueta emocionat. Eh, Però, és normal, Vicent. És una poesia per a la dona, molt bonica. És d'una una poetisa eh, de Venezuela, que és en ella de Josefina Bravo, que pff, unes paraules precioses. Mm. Jo voldria que molta gent llegira aquesta poesia. Sí, Yo voy a decir a estos primeros versos. Ángel con atributos excepcionales, que Dios a mi lado envió para darle a mi existencia la más exquisita esencia. Fuiste la autora de mis momentos más felices, le diste hermosos matices. Ahora de la Semana Santa. Efectivamente, China sí, no es. En homenaje de. Correcto. Perfecto. Vale. Sí. Visati Genoveva, muchas gracias por transmitir esa emoción, ese sentimiento de la Semana Santa de Gandía y compartirlo así en el Test de Magazine a Teresa Por Y a disfrutar de la Semana Santa. Moltes gràcies. gràcies per haver donat este ratet i quan vulgueu estem a la vostra disposició. Perfecte, moltes gràcies. Molt no bé, moltes gràcies. Fins una pròxima. Posem el punt i seguit a este test de magasí dedicat de nou a la Setmana Santa de Gandia perquè anem a rebre a un altre dels germandats. Seguim en el test de Magacina Telesafor dedicat especialment a la Setmana Santa de Gandia. I parlem ara de la germandat de la Nostra Senyora de la Pietat. Es tracta de la germandat més jove de la Setmana Santa de Gandia. Més jove, però la veritat és que en els 27 anys que va a complir d'existència, eh, han viscut com el que més la Setmana Santa de Gandia per devoció i per sentiment no serà. I anem a parlar dels últims anys, però també dels inicis, perquè entre els convidats que vaig a presentar està un dels membres fundadors, per tant, eh, tenim eh, pues, l'opinió de primera mà del que suposa els inicis de la Germandat de Nostra Senyora de la Pietat. Però comencem per la cambrera de la Germandat, ella és Cristina Sant Andreu. Cristina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Eh, I d'ella, membre fundador, ara ja fa 26 o 27 anys, eh, Leoncio Sant Andreu, molt bona vesprada. Bona vesprada. 26 o 27 com ha quedat? per ahí està, no? 25, 26, 26. 26 anys. anys. Eh, un poc d'aixòs inicis i com a responsable, jefe, cap de portadors, ens acompanya Alfredo Ibáñez. Alfredo, molt bona vesprada. I tot un luxe ser portador, supose. Sí, de sí. <laughs> Anirem parlant, sí. eh, perquè també té la seva, la seua emoció ser portador de la, sí, sí. de la imatge de la Setmana Santa de, de Gandia. Eh, estem parlant de la germandat més jove, eh, Cristina Sant Andreu, cambrera en guany, eh, preparada per a tot el que ve per, per davant? Clar que sí, preparada. Suposo que t'imagines el que t'espera, o no ve sé. per experiència d'altres amistats o en la família, no sé, si n'hi ha alguna, alguna experiència com a cambrera. Tenim prou, prou experiència com a cambrera, perquè mm. jo també vaig ser madrina i cambrera del Cris ressuscitat de tota Gandia, en el ah, 2002. 2002. Sí, quan estava en estat del meu fill, i la meva germana ha sigut cambrera del Pas, la meva neboda ha sigut cambrera del Pas, i ara jo pues, tinc aquest Clar, després, 16 anys després, des de 2002, torna a repetir-se la història com a cambrera de la, de la Germandat. I a més, en un any especial, que estem parlant, que sempre tenim ahir en ment, eh, per a que ningú se l'oblide, eh, jo dic, anava a dir possibilitat, però de ben segur, que la Setmana Santa de Gàndia va ser declarada d'interès turístic nacional. És un any especial, no?, per a, per a viure la Setmana Santa. És un orgull, és un orgull, que la Setmana Santa represente també part de la nostra ciutat. Bueno, anava a, vindre, anava a preguntar si el venia de família, clar. Tens al costat a ton pare, sí. el Leontio, que l'he presentat com a membre fundador. Eh, sí, primer... en 1991 va ser, no?, quan sí. va començar tot sí. i per què va començar. Bueno, això és una... Jo pertenecia al Cristo de la Mort en aquell temps uh -huh. i havíem acabat de, de treure el Cristo de la Bona Mort, diguem, de, que, que remuntara un poc. Sí. I entonces els membres, bams, quants, companys van dir, che, muntem una altra imatge per muntar-la entremig. Però en una assemblea me la vam tombar. Mm -hmm. I entonces dos o tres membres van dir, montem muntem-la nosaltres per nostre compte. I la vam muntar nosaltres per nostre compte. I vam estar luchant, luchant. El pare d'Alfredo va ser el correcaminos que diguem nosaltres, el que mos va aconseguir la camarera. La camarera parlem de que mos va pagar la imatge, Sí. Mm. I d'ahir no el vam arrencar. O sigui que no, no depèn del Cristo la bona mort, perquè estàvem fora del Cristo la sí, bona sí. mort. Sí, sí, va ser independent total des del, des del primer, des des del des minut primer vida, perquè el Cristo la bona mort no va, no va voler. Mm -hmm. eh, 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 parlem, Alfredo, de un responsable cap de, de portadors, sí. Cal ser portador en la Setmana Santa de Gandia, eh, en qualsevol Setmana Santa, eh, però estem parlant de Gandia, eh, ser portador és, és és una tasca especial. A part d'un orgull, és una tasca especial, sí. Mm. Ho has de sentir, t'ha i, i tens que tenir també el sentit de la responsabilitat de que, bueno, de que has de buscar gent, gent que sí que és sèvia, responsable, que els I suposa, afortunadament, d'això estem sobrats. Mm. A teu gràcies. Ja, jo anava a dir, ser el, el responsable del jefe, què, què, què suposa? Bueno, formar és, un bon equip o...? Això és, formar un bon, bon equip de gent, que no és que igual tens anar davant que anar darrere, a l'esquerra que a la dreta, que si vull que que porta l'estàndard, la porta l'estàndard, o demà te poses darrere, o... En fi. Mm -hmm. eh, estem parlant d'aquesta germandat, la de la Nostra Senyora de la Pietat, que el dia 12 d'abril és la qui obri el programa de processors, no? Es, Vosaltres sí, comencem, doneu el primer pas. Comencem el divendres de Dolors, el dia, em sembla que és el dia 7, el dia 6, no, el dia 5, perdona. El, el dia 6, sí. El dia 6, el que és divendres, uh -huh. començarem a les 10 de la nit a Sant Dolors de la Verge, des de iglesia de Cris Rei, no, això és el 12, el 12 d'abril. El 12, 12, 12 d'abril, sí, perquè el dia 6 d'abril està la tamborrada. És, és, la <laughs> és el dia 12 quan fem el Sant Dolors de la Verge sí. i comencem en processó des de l'Iglésia de Cris Rei fins al local del museu, Pues la, la eh, mm -hmm. estem parlant de, de a les de la nit, ese di, eh, sí, dia 12, del rezo de los siete dolores. Eh, comentem què representa aquest moment. Bé, com, com dic, són els dolors de la verge, se va eh, dolor per dolor, mm -hmm. i quan acaben els dolors, doncs, pues, en fi, deixem en processos des de que és la iglesia fins al local museu, i els cofrades, bueno, la banda de tambors, els cofrades, que volen i la gent ah. que el càrrec que vulgui, per supost, sumar-se a acompanyar-nos. Sí. Eh, Leoncio, vostè, com ha vist l'evolució de la de la Setmana Santa, des de la Germandat de Nostra Senyora de la Pietat en aquests últims 26 anys, eh, ha vist una evolució favorable, positiva? Home, és una evolució bastant positiva. L'única cosa que avui en dia pues, hi ha molt de personal, o sigui, la religió està de la forma que està. Però que hi ha molt de personal que viu la Setmana Santa. Mm -hmm. El tot és viure la Setmana Santa. La serietat, sí. sobretot, és això. I el respecte en aquesta es, celebració. Tenen que anar tot sèriament, és un respecte molt... O sigui, molt rigorós. Sí. Mm -hmm. I, clar, hi ha que respetar-ho. I això s'encarreguen pues, el que va pel mig, de que no hi hagi ningú fallo i el portador que no tingui ningú fallo, l'encarregat dels portadors que no hi hagi ningú fallo. Allà està el Fredo, que ni ja s'acarrega. Ni, ni <laughs> massa davant, ni massa separat, en fi, procurem... És controlar-ho tot. Que, que vaig el professor, en l'anda, el que és la camarera, que vaig a tot, més o menys... Claro, el ritme té que ser el... Una distància, una distància prudencial i demés. Mm. I... de detallegat és el que s'ha mirat. Sí. Sí, sí, jo, sí, sí, jo sí, no sé, Cristina, eh, com, a, com a cambrera, hi eh, ha algun moment especial de la, de la Setmana Santa, el, el moment que com a cambrera tens més ganes de que, de que arribi, per algun motiu personal o per algun motiu relacionat amb la, la germandat? A veure, la veritat és que el, tots els moments són espectacles, sí. es vius molts, no? Però a mi el que personalment més m'agrada és el del Dijous Sant. El mm -hmm. del és quan... Clar, ahí té jo la processó particular de la sí. germandat però no perquè siga la professora particular, m'agrada el final, quan fem l'encontre oh. en l'hermandat del Cris de la Bona Mort. O sea, la sensació que una hermandat està esperant no per est... fer un encontre de les imatges en tu, per a mi això és hermandat. O sigui, sea, no, no és tan famós no, com, no com l'altre. Però... Sí. No estan com altre, però ajuda'ns, que també és molt guapet i cada vegada tenim més més, gent, més de boig, que venen a veure perquè molts inclús crec que no sabran, perquè no és una cosa que la tenim massa promocionada, ni que apareixi ningú panfleto, -huh. Mm. publicitari, però fem un encontre del Crist de la Bona Mort a la Piedat, fem una tocata a la seva banda, la nostra, la nostra, a la seva, en fi, és un acte doncs, pues, prou apet, sí. i que cada vegada la gent del barri va, va veient, cada vegada en som més, però bueno, que no està mal que es, que es promocionis una miqueta des de si, sí, de l'espai. Si, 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 si. <laughs> <laughs> no ho vaig fer promocionar, ja, no, però quin era el que mas... a mi em <laughs> si plena. Però si pateix els bueno, pantals d'últim, doncs mira, m'he vingut cigar. preu tu dius una cosa i jo dic l'altra, que pues la que m'interessa ja, ja està. La veritat és que això és un exemple de la nord, no? que hi ha entre, entre sí, les germans, sí, sí, les sí les setmanes, no. Perquè això, és fonamental. Per a que la Setmana Santa arribi eh, més alt encara, si cap, aquest eh, equip, aquesta coordinació, aquest recolzament d'entre uns i altres. És que això és molt interessant, perquè ahir es veuen les dues hermandats i el públic sí. que hi ha. Un públic de la pietat, l'altre públic del Cristo la bona mort. I, i és ahir una cosa molt bonica. Uh -huh. És molt, molt bonic o molt bonic. S'ajunten les dues aficions, com si diguéssim S'ajunten les, sí. <laughs> les, <dues. ríe> les dues imatges, les dues imatges i es saluden les dues imatges i després cada una se'n va a un puesto. Mm uh -hmm. -huh. Però la bona mort, comença la, la processó i nosaltres ja retirem el museu. nosaltres retirem en aquest moment. Uh -huh. Pues hem de posar el punt final. Es que demen esa imatge tan de germanor i esa imatge tan bonica, eh, que estem parlant de ese de ese dia eh que tindràs aquell dijous sant, en ese s'encontren entre els dos germandats. Moltíssimes gràcies, Cristina, Leoncio Alfredo per. A les 10 i mitja, les 10 i Dijous Sant a les 2:30. A les 2:30. Perfecte. A la porta de l'església és guirrei. Així està tot, en esta guia de processos. Vinga, chaussat. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. A vosaltres. Posem el punt i final, ja sabem, així està tota la guia de processos, una guia de butxaca, que no es poden perdre, la tenen al seu abast, en els edificis públics, en l'Ajuntament i altres edificis, allà estarà, o hauria d'estar, aquesta guia de processos. S'han editat eh, vora 15.000 exemples per a que totes i cadascuna de les persones que estan a Gandia i que venen de fora eh, disfruten de tots els actes processonals de la Setmana Santa de Gandia. Posem el punt i final. Demà, més magazine a Cia i més magazine dedicat a la Setmana Santa de Gandia. Fins a les Que ho bé.